Arriba el moment de donar pas a la quarta edició dels Premis Santa Cecília de la nostra societat musical. L'any 2012 nasqué la iniciativa dels Premis Santa Cecília amb la intenció de fer un reconeixement públic a totes aquelles personalitats que han contribuït d'alguna manera i al llarg de tots aquests anys a consolidar la nostra institució o a enriquir la pròpia cultura local. Si fan memòria, recordaran que l'any passat es va premiar el mèrit dels 6 presidents que havien passat per la nostra societat musical abans de l'actual junta directiva. Se'ls va premiar pel mèrit que suposa comprometre's i dedicar-se a expandir este projecte cultural que va néixer ja fa més d'un segle. Malauradament, un d'ells, José Escrivà Vendrell, no va poder pujar a recollir la insígnia per trobar-se fora de la nostra localitat. És per això pel que demanem, ara sí, la presència de José Escrivà a l'escenari. Ara em permetran llegir el fragment del discurs de l'any passat que vam pronunciar i en el qual es feia referència a ell. José Escrivà Vendrell va ser president des de 1987 fins al 1995. Durant la seva presidència s'encetà una nova etapa i la nostra banda amplià fronteres amb el famós viatge a Polònia. Però els mèrits no es queden tan sols en el viatge. Si haguem de destacar alguna cosa, seria l'impuls de creixement que es va donar a la banda, que va augmentar de manera important el seu número de membres. A continuació signarà el llibre d'honor de la nostra societat musical. Passem ja a l'edició dels Premis d'enguany. Enguany, i per causes de força major, ens veiem obligats a acomiadar a la persona que, tot i no ser músic, ha estat un acompanyant incondicional de la nostra banda de música en els últims 3 anys. Acompanyant-la en concerts, passacarrers i, com no, en dinars i sopars de germanors. Estem parlant de Vicente Navarro Fortea. Diré que han sigut molts moments i experiències musicals compartides i per això, tot i que avui deixa el seu càrrec en la nostra societat musical, sempre tindrem present el compromís i dedicació prestats. I quina millor manera de tindre el present
que fent-li el merescut homenatge. És per això pel que en esta quarta edició dels Premis Santa Cecília de la Societat Unió Artístico-Musical de Sollana premiem a Vicente Navarro Cortea, abanderat a la nostra banda durant el període 2012-2015. Enguany acomiadem també a una altra persona estimada, en aquest cas un dels professors de l'Escola de Música, que durant 10 anys, i es diuen prompte, ha estat formant tant teòrica com tècnicament als músics en les assignatures de piano, solfeig i harmonia. És per això que volem guardonar també en esta quarta edició dels Premis Santa Cecília de la Societat Unió Artístico-Musical de Sollana per la seva contribució a l'Escola de Música a Miguel Ángel de la Encarnación Cuadrado. Per motius d'agenda, Miguel Ángel no ha pogut estar avui amb nosaltres i és per això pel que ha pujat la seva germana, no? a recollir el seu reconeixement. Ella jo crec que vol dirigir-nos unes paraules en nom del seu germà. Com que el meu germà no ha pogut estar avui així, hago que transmito estas palabras. Solo quiero decir que no creo merecer ningún reconocimiento por los años que he pasado aquí, porque para mí ha sido una suerte además de un privilegio. El día que Juan me propuso dar clase de piano en Sollana, no podía saber que estaba empezando una de las etapas más importantes y enriquecedoras de mi vida. Tampoco era consciente de la suerte que estaba teniendo por poder entrar a pertenecer a un grupo de gente como es este. La Sociedad Artístico-Musical de Sollana ha sido el lugar donde más tiempo seguido he permanecido en toda mi vida, y eso no hubiera sido posible sin el trato tan bueno que me habéis dado. Agradezco especialmente a Juan, que ha confiado siempre en mí, pero sobre todo agradezco a cada uno de los alumnos que han pasado por el aula DO en estos últimos 10 años, por haber hecho de este tiempo un periodo inolvidable y por haberme enseñado tantas cosas. Aunque donde estoy no saben quién es Santa Cecilia, ni creo que les importe, yo sí me tomaré algo a su salud y también a la vuestra. Muchas gracias. I ja per acabar, només dir-los que, com saben, hem passat uns anys de dificultat econòmica que fins i tot ens va fer plantejar-nos el tancament de la pròpia escola davant la impossibilitat de fer front a totes les despeses. Això va obligar els gestors de la nostra societat musical a efectuar, com dirien els polítics, retallades que en el nostre cas eren retallades a contracor. Per sort, la faula de la cigala i la formiga en el nostre cas s'ha complit i haver guardat durant els últims anys ens permet avui dir que la continuïtat de la nostra escola no està en perill. I no sols això, sinó que ens hem pogut permetre el luxe, entre cometes, d'adquirir el mobiliari que era necessari. Si s'han fixat, les cadires en les que ara mateix estan asseguts vostès i també les cadires de l'escenari en les que estan asseguts els músics han canviat respecte a les de l'últim concert. Pensàvem que era important que saberen que això no haguera estat possible sense, d'una banda, estalviar i d'una altra, molt important, les aportacions dels socis a través de les quotes de l'any 2015. És per això perquè volem donar les gràcies als socis que, com no ens cansarem de dir, sou el pilar fonamental de la nostra entitat. Moltes gràcies.